En el capítol anterior... Benvinguts al joc Luz Roja, Luz Gual. ¿Y eso? Pot avançar mentre el jutge digui Luz Roja, Luz Gual. Nos están disparando. No, nos están condenando. Ay, perdón, es que estaba echando una meadita. Buenos días, su majestad. ¿Dando un paseo? Sí, mira, es que quiero volver a casa para Navidad. Estic desesperat, Lucho. Estic desesperat. Que veig el joc de la selecció amb aquells petitons que la toquen tan bé. Déu-vos guard. Esteu parlant de petitons que la toquen molt bé? Parlem de futbol. Perdó. Perdó. Miquel, posa 20 euros, no siguis rata. Rata, jo? Que quan anem a entrar li dius al nen que digui que té 12 anys. Encara cola, és molt baixet. O si fa segon d'empresarials. Ha seleccionat vostè 20 euros. És correcte? Bé, potser aconseguirà arrencar el motor. Montserrat, aquesta màquina és gilipolles. Gabriel, quina alegria tenir-te aquí. Escolta'm una cosa, quan vegis el Junqueras, digue-li que està estupendo. Com ho ha fet per perdre pes? Pasándose 2 años encerrado en una celda. Ai, sí, sí, clar, qué desastre, qué mal todo, eh? M'acompanyes? En Pedro vol parlar amb tu de la teva postura davant dels pressupostos. Jo havia pensat en esta. No, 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 em refereixo a si votareu que sí o que no. Bueno, de momento estamos más cerca del no. Això és perquè encara no has escoltat les ofertes que té en Pedro per vosaltres. Senyores i senyors, directament del Congrés del PSOE, el puto amo del socialisme, el president Pedro Sánchez! Abre el paraguas porque va a llover, te van a llover millones. Y tendrás un Ferrari como coche oficial, con sirvientes y botones. Y todo se consigue con un simple sí. Puedo ordenar a Miquel bailar para ti. Aprueba presupuestos y olvida la DUI. Te prometo inversión y de ministro podrías ejercer. Quizás uno de nueva creación, ministerio de Twitter y tu pez. Oh, el catalán lo hablo en la intimidad. Si eres mi Pujol, yo seré tu Aznar. Puta y Ramoneta han venido a bailar. ¡Viva el PSOE! ¡Viva! Viva el PSOE, yo soy el puto amo, todos comen de mi mano, ahora tengo todo el poder. Viva el PSOE, únete al socialismo y vota sí ahora mismo, solo firma aquí y todo va a ser para ti. ¡Bravo, bravo, bravísimo tots! Estupendo. ¿Qué, Gabriel? ¿Firmes? ¡No! Estoy harto de promesas que no se cumplen. No pienso sentarme en esta silla hasta que no concretemos las inversiones, nos deis la ley de amnistía y blindéis el catalán. Doncs és una pena, perquè segons les enquestes, si el govern cau, PP i Vox sumarien. ¿Hay que firmar todas las hojas o solo el final? Totes. Talleu! És fastigosa! Un socialista pactant amb un d'esquerra. Per favor, que la gent està sopant, per l'amor de Déu. Que vingui la Guàrdia Civil a parar-ho. Saps què és fastigós? Sortir els papers de Pandora. Tant de Pujol, tant d'Andorra. I mira, et fotran fora. Per cert, si a Badalona necessiteu un nou alcalde, o un regidor, un auxiliar administratiu, jo ara tinc temps. Sisplau, tothom al seu lloc. Un moment, jo volia dir una cosa. Qui és vostè? Com que qui sóc? Que no em reconeixes? Ara no hi caic. Sóc
Inés Arrimadas. Llibres! De debò, ja no li importa a ningú? Narrativa catalana. Llibres! Llibres! Tot escrit per mi. L'obra completa de Quim Monzó a 5 euros, el volum. Aquest és de Mercè Rodoreda. No ho escampis, però Mercè Rodoreda sóc jo. Jo, en Sergi Pàmies i en Kilian Jornet. Irene Solà? També sóc jo. Víctor Català? Sí, també sóc jo. Aquest no pot ser. Víctor Català era el pseudònim de Caterina Albert. Sí, però qui era Caterina Albert, en realitat? Tu el que estàs intentant és apropiar-te d'aquestes autores. Ara que s'ha descobert que la guanyadora del Premi Planeta eren en realitat tres paios. Exacte! A mi em va passar una cosa similar. En Xavier García Albiol, dels Papers de Pandora, en realitat eren tres paios que no conec de res. El Xavier, en García i l'Albiol. No ha colat, no? Va, aneu tirant, que hem de fer l'esquetx del Tribunal de Comptes. El Tribunal de Comptes? Merda! Bona nit. Acord entre PP i PSOE per renovar el Tribunal de Comptes, un organisme on hi ha més familiars que en una trobada de fills del rei. Per evitar les acusacions de nepotisme, els dos partits han promès canviar les normes d'accés i fer un examen per escollir els nous membres. Aquestes són imatges de les noves proves. Ya pueden abrir el sobre que contiene el examen para poder entrar en el Tribunal de Cuentas. Es muy importante que no se olviden de poner su nombre y apellidos. Perdone, pero este examen está en blanco. Exacto. Como les he dicho, no se olviden de poner su nombre y apellidos para poder evaluarlos. Una pregunta, papá. Te he dicho mil veces que no me llames papá en clase. No entiendo las acusaciones de nepotismo. No es verdad que todos seamos familiares. Como pueden ver, los alumnos están haciendo su examen de ingreso. Perdón. Ay. Me acaban de comunicar que hay un caso positivo de coronavirus en el aula. Según el protocolo, el positivo debe abandonar el examen. Perdón. Dani, positivo. Suerte. Si hay algún familiar del positivo, también se tendrá que aislar hasta que se realice la prueba PCR. Si me disculpa, yo también tengo que aislarme. Felipe. José Mari. ¿Y esa rulo? ¿Quién eres tú para decirme cómo tengo que peinarme? Déjame que me peine como quiera y dime de dónde vienes. Pues vengo de una reunión con Endesa para volver a subir la luz. Sí. Échame el aliento. ¡Tú hueles a socialismo! ¿A socialismo? Sí. ¿Yo? Sí. ¿Qué dices, hombre? Si sabes de sobra que hace muchos años que lo dejé. ¿No habrás estado en Valencia dando tu apoyo a Pedro Sánchez? ¿Valencia? ¿Ah? Eso es como lo del señor X. ¡No hay pruebas! No había pruebas para bombardear Irak, pero para darte dos hostias a ti. Sí. Yo no interfiero. ¡Pedro! ¡Te quiero! Pues sí que tienes pruebas, ¿sí? Usted, Felipe, pensaba que tú y yo estaríamos juntos para siempre. En la riqueza y en la superriqueza. En la salud y en los consejos de administración. Para respetarnos y forrarnos. Y que lo que ha unido, una puerta giratoria, no lo separe nuestro partido. José Mari. No. Te prometo que no volverá a pasar. No aguanto más, Felipe. ¡Vete! ¡Váyase, señor González, váyase! Tienes razón, te he fallado. Pero antes de irme, lo hacemos por última vez. Por los viejos tiempos. ¡Ah!
de la mera. Venga, a que suban esos megavatios. Y con programa de secado, que gasta más. ¡Enchufa más cosas, que estamos en hora punta! ¡A la orden! Venga, dame, a ver. ¡Aquí, aquí! No, espera. ¡Oh! ¡Cris! ¡Mira! No está funcionando. A ver. Vamos a ver. Este. Toma, quiero secarte. ¿Cómo es eso? Tot i així, és el menys estrany que els he vist fent aquests dos en els últims anys. Hola, sóc Carles Porta i m'han donat un ondes perquè el meu programa va com un tiro. Tot i que a mi l'únic cavall que m'agrada és el que trobes decapitat al llit. Aquesta nit parlarem d'uns fets tan escabrosos que al seu costat lo de Charles Manson sembla un petit malentès veïnal. Estem parlant de la mort de la unitat de l'independentisme. Avui intentarem posar llum a la foscor. Comencem. Crims. Catalunya, any 2015. Esquerra i Convergents aconsegueixen anar a una, formen Junts pel Sí i fins i tot organitzen amb èxit l'1 d'octubre. Però sis anys més tard, aquesta unitat fa més ferum de mort que les aixelles de Tutankamon. Què ha passat? Qui s'ha carregat la unitat? Els principals sospitosos són dos, en Pere i en Jordi, i cadascú acusa l'altre. Coneguem primer la versió d'en Jordi. Tot és culpa d'en Pere. Ell va matar la unitat. Mai ens ha sigut fidel. Tothom ho sap. En efecte, en Pere havia tingut relacions amb Pedro Sánchez, Salvador Illa i la CUP, amb qui va negociar el pacte d'investidura abans que amb Junts. Més endavant veurem la importància de la CUP en aquest cas. Ell assegurava que no va haver-hi res, que només jugava a ampliar la base. Però les notes de veu de Pere Aragonès amb Pedro Sánchez indiquen el contrari. Venga, coge el teléfono, tonto el bote, que te estoy llamando para aprobar los presupuestos. Aragonès assegura que, tot i aprovar els pressupostos a canvi de res, Sánchez mai li va dir tonto el bote. Però un altre testimoni confirma aquesta multirelació. Un dia, quan estàvem negociant el pacte de govern amb en Pere, va venir en Salvador Illa i li va llançar un anell. Té. Per si t'ho repenses. Després d'allò, els testimonis asseguren que Pere va tot el dia amb l'anell de Salvador a una mà i el de Puigneró a l'altre. És normal. Llavors encara tenia dubtes. Però la veritat és que aquella mateixa nit, Pere li envia una foto de l'anell a Salvador Illa amb actitud clarament provocadora. Ja hem conegut la versió d'en Jordi. Coneguem ara la d'en Pere. La unitat l'ha matat clarament Junts. Mai han confiat en nosaltres. No volien ni formar govern. Uns whatsapps entre en Jordi i Puigdemont confirmen aquests dubtes. Més tard, un amic de Jordi Puigneró fa una sorprenent confessió. En Jordi Perdoni, estic nerviós.
em va preguntar si tu haguessis de pactar amb el PSOE i el de l'aeroport, d'esquenes a Esquerra, com ho faries? Menteix! Junts no el pactaríem mai amb els socialistes. Excepte per la Diputació de Barcelona. I els Jocs d'Hivern. I l'alcaldia, 32 municipis. I 15 consells comarcals. Mai! Però després de matar la unitat, durant els mesos següents, tant Pere com Jordi fan veure que segueix viva, penjant a la xarxa tot d'imatges fent veure que van a una. I encara, per embolicar més la troca, en aquest cas també hi ha un fet rellevant. Al soterrani d'una casa de Torredembarra apareix una república dins d'un congelador. A dia d'avui encara ningú sap qui ha matat la unitat ni per què. Però en aquest cas, la condemna és pels votants, condemnats a seguir votant els partits indepes malgrat saber que mai tindran república. Per cert, recorden que els hem dit que més endavant descobriríem la rellevància de la CUP en aquest cas? Doncs efectivament, no en té cap. Oh, sorpresa. Vinga, va, home. Que no som rellevants, però si ens passem el dia prenent decisions. Avui mateix hem decidit canviar el sofà que estava trencat per aquest de nou. De fet, és que encara estem debatent si comprar un sofà és fer-li el joc al capitalisme voràs. I estem pendents de la sectorial de Manlleu sobre si un eixeslong és de port capitalista o no. A la merda, el sofà! Però en les decisions importants sí que ens posicionem clarament. Llavors què? Donareu suport als pressupostos de la Generalitat? Penseu que ara també som d'esquerres, que jo un cop vaig anar a missa amb ambes. Tampoc cal precipitar-se. Quan Manlleu decideixi sobre el sofà, preguntarem pels pressupostos. Ja és ben veritat que no us mulleu mai, eh? I consti que no és el típic acudit de hippies que no es dutxen, eh? Escolta bé aquesta història sobre un partit petit que rema a la contra. El David dels Goliats de les elites. Això és la CUP, i així fem sempre la nostra. La CUP diu no a aquests pressupostos. No és un no rotund, un referèndum exigim. I no pensem entrar al govern. Si pringa algú, que siguin els altres. Els altres. La CUP diu així i fa xa. Va per aquí, va per allà. Diu que no a l'Estat, però va a Madrid a votar. No te'n pots refiar. Va per allà. Ells et demanen que heu d'anar units, però us critiquen si aneu a Madrid. Parla amb el Sánchez des de Botiflers. Molta boquitlla, però sou al Congrés. Si vols un pacte, jo te'l puc donar. Ells només donen si és pel SAT. Tots els incendis te'ls apagaré. Són uns piròmens vestits de bomber. La CUP ja ho m'estàs avisat. Avui t'abraça i demà ve la passa al costat. Això que diu l'Artur Mas no és pas veritat. Si et despistes aviat ja t'hauran reciclat. La CUP diu així i fa xa. Va per aquí, va per allà. Diu que no a l'Estat, però va a Madrid a votar. No te'n pots reviar. Quan diu així, va naixar. Fa que sí, va per allà. Escolteu, que el Giró es posi a cantar un musical enmig d'una conversa encara té un passi. Però tu, d'on coi has sortit? M'he llogat una oficina aquí al costat. Pura casualitat, eh? No és que em vulgui passar el dia amb l'orella enganxada a la paret per ratjar de vosaltres. Ei, aquest paio es passa el dia espiant-nos, no? Calla, copaire pollós! Home, pollosos. Que teniu taronjada, eh? I després... La Porta vol renovar el Camp Nou a Polònia. Avui aprendrem a fer un estadi de futbol de 100.000 places. I per fer-ho necessitarem un tornavís, una braca del 12 i 1.500 milions d'euros. Para el carro, que només tenim pressupost per una mà de pintura.
Home, pintar l'estadi ja aniria bé. No, no, quan dic una mà de pintura, vull dir una mà de pintura. Barcelona fot fàstic. L'altre dia al Turó Parc costava distingir els caniches de les rates de claveguera. I això és culpa del procés, eh? És que Catalunya està perdent influència. Necessitem turistes per crear llocs de feina precaris i que la gent ens pugui pagar els lloguers. O millor encara, que els turistes paguin directament els lloguers i ens estalviem crear llocs de feina. Demà quant em paga Barcelona? Ho veus? Als 70 sí que es vivia bé. D'acord que hi havia una dictadura, però tothom tenia feina. Catalunya està en decadència. Només hi ha drogats i peluts. I això és culpa del Tarradellas, eh? Estem perdent la influència econòmica. El que s'ha de fer és arrasar més a litoral, omplir-ho tot d'hotels i que vinguin els turistes. Què fas? Mira, quina vergonya. I no, i neteja la sang que ho estàs embrutant tot. No m'estranya que després diguin que Barcelona cada dia està més bruta, eh? Als anys 30 sí que es vivia bé. D'acord que hi va haver-hi una guerra civil, t'accepto. Però també hi havia molta indústria, eh? Catalunya està en decadència. L'altre dia em van expropiar la fàbrica i van tirotejar el meu guardaespatlles. Això és culpa del company, eh? Estem perdent influència econòmica. Durant la Primera Guerra Mundial venien espies, que és gent que fa gasto. Moriu, burgesos! Veus? A l'edat mitjana sí que es vivia millor. D'acord que hi havia la pesta i la fam, però Catalunya era una potència mundial. Està tot tan brut que fot fàstic. L'altre dia, al carrer Escudellers, no es distingia les rates que tenen la pesta bubònica de les rates que sempre hi ha. Això és culpa del Martí Lomà. I tant. I els comtats catalans estan perdent influència. L'altre dia, uns pirates turcs van assaltar el meu vaixell i em van acabar donant ells dos esclaus. Hòstia! Ja m'ha contagiat la pesta! Ho veus? És que Catalunya està en decadència. A l'Imperi Romà sí que es vivia bé. Barcino fot fàstic. L'altre dia, després de sopar, em vaig provocar el vòmit i el terra no va quedar més brut del que ja estava. I la província tarragonensis està perdent influència. Abans, el Neolític sí que es vivia bé. És veritat que hi havia canibalisme, d'acord? Però es pagaven menys impostos. He oído menos impuestos. Venid a Madrid y traed vuestro dinero. Madrid es el paraíso de la libertad. ¿Madrid? Però si Madrid no existeix. Claro que existe. Madrid es Roma dentro de Roma, que es España. Què en penses? No entenc res del que ha dit, però clar, se la veu tan cosmopolita i tan ciutadana del món. La nova gamma híbrida i elèctrica d'Onda us ofereix aquest espai. Bona vespre, què desitgen? Coño! Pues, ser presidente! No, Santi! No, espera, no gastes así tu deseo. ¿Podría resucitar una persona? Es muy bajito y tiene la mitad de huevos. Sí. Señor, soy el bibliotecari. Pues vale. ¿A qué han vingut? Venimos a por libros. ¿De quin género son? Pues machos, no te jodes. ¿Qué no es? Los libros. Venimos en nombre del juez a retirar unos libros de ideología trilirí. ¿Dónde está el pasillo de los invertidos? No existís. No existís. ¡Déjelo! ¡Colaboracionista! Ya nos apañamos nosotros. Total, solo son 32 libros. Sí. Oye, Santiago, estoy preocupado con esto que estamos haciendo. ¿Y si no estamos acertando? Ya. Igual esto de retirar libros es pasarse de facha. ¡No, coño! ¡No! ¿Qué digo? ¿Y si nos estamos dejando algunos libros? Coño, pues tienes razón. ¡Habrá que revisarlos todos!
5 horas con Mario. ¡Buah! Che, eso suena a orgía homosexual. ¡Fuera! El cuerpo humano. Aquí salen tetas. ¡Se pueden ver niñas! ¡Fuera! ¡Bodas de sangre! Este tiene título de película de Steven Seagal. Ah, no, espera. Es de Federico García ¡Por fin! El capitán a la triste, de don Arturo Pérez Reverte. Este se queda, ¿eh? Narra las aventuras de un hombre que lucha por España. Menudo tiarrón. Fuerte y robusto como un roble. Como me gusta imaginarlo ahí, con sus amigos soldados, sudando, con su sable en la mano. ¡Fuera! Pues nada. Ya hemos retirado todos los libros conflictivos. Ahora solo falta deshacernos de ellos. Que los reciclaría, ¿eh? Pero es que eso es de rojo. Sí, sí. Mejor los quemamos. Eso, eso. Però se pot saber què han fet? Mos han deixat la biblioteca buida. Pues tienes razón, Javier. Habría que dejarles algo. Sí. Pero algo que les guste a los españoles. ¡Libritos de lomo! ¿Eh? ¡Anda! ¡Recién hecho! ¡Hala! Oye, Santi, esto de quemar libros en un espacio público, ¿no te suena de algo? Creo que lo he visto en una de Indiana Jones. ¡Ah! ¡La del mono! ¡No, la de la bola! Lilla, al centre de Polònia. Tot això ja és un tema d'estructura que ara no els explicaré, però ho arreglarem, això ho farem nou. Ho veu, senyor compromissari? El Camp Nou està fet una merda. Literalment. Hem descobert muntanyes de caca de colom que queien sobre les planxes dels Frankfurts. Doncs jo l'estadi el veig prou bé, eh? Abans sí que es feien les coses com Déu mana. Tranquil, ja l'atribuirem al Bartomeu. Potser sí que s'ha de fer de nou, però tens 2 dies per presentar un projecte a l'assemblea. 2 dies? Sí. No els podeu donar més dies? Ui, no! Si per la majoria de compromissaris cada dia que seguim vius és una victòria inesperada. Ah, com aquella de l'any 32, eh? El 6-0 contra l'Alavés. Me'n recordo perquè va ser el dia que va néixer el meu 7è fill. 7 fills! Però qui ens pot fer, som 2 dies? El primer és Roger. Brico Heroes. Què passa, merdosos? Avui aprendrem a fer un estadi de futbol de 100.000 places. I per fer-ho necessitarem un tornavís, una braca del 12 i 1.500 milions d'euros. Para el carro, que només tenim pressupost per una mà de pintura. Home, pintar l'estadi ja aniria bé. No, quan dic una mà de pintura vull dir una mà de pintura. Una opció més barata. Els pilars de formigó són molt cars, oi? No passa res. Podem estalviar si posem un material més resistent. I què hi ha més resistent que el formigó? Idea. Exacte! El careto de Josep Maria Bartomeu. Tu poses una cara dels membres de l'anterior junta a cada pilar i ja tens l'estadi dret. I per 4 duros! I si heu de tirar al Camp Nou a terra, podeu fer servir els seus collons com a bola de demolició. Aquí el teniu, l'estadi adequat pel pressupost del Barça. Espero que li agradi. M'he estat 6 putes hores muntant-lo. Pep, he estat comptant i aquí falta un seient. Falta un seient, Peyu! Ja no fotis, tio. Doncs res. Cent mil! 100.000! Ara sí que en som tots! Qui és el loco ara? Aquí sóc jo. Està molt bé. I quan començaran les obres? Obres? No pas. Això ja és l'estadi nou. Per la pasta que teniu, és l'únic que podeu assumir. Però això no pot ser. Això és minúscul. Bueno, 15 euros. Ronald? Sí, recordes que vam dir que necessitàvem jugadors petitons? Doncs hauran de ser una mica més petitons, encara. Collons, quins nervis. Jo vaig veure aixecar el Camp Nou. Recordo quan tot això eren camps. No camps de futbol, camps de conreu. Bé, també s'hi jugava a futbol. Però, clar, si et veia el pagès, et fotia una perdigonada al cul. Escolti, sap què? M'ho explica dissabte. Ah, d'acord. Recordo una vegada que en Ramallets, el gat del Maracanà, estava entrenant, no? Llavors jo li vaig tirar...
Això és Madrid? Però si no hi ha res. No hi ha ni claveguera. Que no hay cloacas. Tú espérate a que venga Villarejo. Vais a flipar. A ver, a pesar del examen, se nos sigue acusando injustamente de colocar familiares en el Tribunal de Cuentas. Por ese motivo, haremos un nuevo examen tipo test. Quien venga de parte de la madre, que marque la A. Si venís de parte del padre, marcar la B. Marcad la C si las dos respuestas son válidas. ¡Que me lo deje a mí! ¡Que no! ¡Que es mío! Voy, no lo suelto ya. ¡Suéltalo! ¡Que me lo deje a mí! ¡Suéltalo! ¡Que me lo deje! ¡It's mine! ¡Es mío! ¡Es mi sacado! ¡Es mío! ¡Es mío! ¡Suéltalo! Por consiguiente, este es mío. ¡Déjamelo! ¡Pero bueno!